Bueno, bona tarda a tothom. Estem aquí molt contents, tot l'equip funcional d'Expertesa, de poder compartir amb vosaltres el curt rodatge que tenim de treballar amb aquest equip i volem compartir aquesta forma de treballar. Quin és el punt de partida d'aquest equip? Quin sentit té això que estem fent i per què no? Pues segons l'Organització Mundial de la Salut, un de cada 5 menors pateix abús sexual abans de complir 17 anys. Una situació tan prevalent i amb tanta morbiditat requereix una atenció important. A Europa, Estats Units i Canadà, un 20% de nens i nenes ha estat abusat sexualment i canviar aquests números depèn de tots nosaltres. Hem d'apel·lar a la consciència individual i col·lectiva perquè aquest un de cada 5 es transformi en zero. Hem d'invertir en prevenció. El perfil majoritàriament de l'agressor acostuma a ser un home adult i proper a l'entorn del nen. El 80% dels abusadors pertany al cercle de confiança del menor. Per tant, amb aquest punt de partida, donem sentit a tot el que estem fent i justifiquem la importància de fer-ho així. No? Quina és la cronologia i el model global? No? A Catalunya tenim el 2010 una llei d'infància de drets i oportunitats en la infància i en l'adolescència, que aquí aquesta llei ja el 2010 va ser pionera i va ser un líder de llei infantil en la que ja es parlava de fer un abordatge multidisciplinari integral d'aquest problema tan prevalent. Més endavant, el 2017, i això el podeu trobar penjat a la xarxa, hi ha l'acord de govern del 2017 pel qual s'aprova el protocol marc d'actuació contra el maltractament a infants i adolescents a Catalunya, que també ja prioritza que s'ha de dissenyar aquestes unitats integrals que facin aquest treball multidisciplinar. Després, com ja sabeu tots, perquè ja n'han parlat i n'han presentat al seu dia, és el nou protocol des de salut, el protocol d'actuació davant dels maltractaments en la infància i en l'adolescència, que hi ha hagut una ampliació de la forma d'abordatge d'aquest tema i a partir d'aquí és quan es va plantejar amb aquest protocol es parla per primera vegada d'aquests equips funcionals d'Expertesa, que la qüestió és que es constitueixin aquests equips multidisciplinars que estan formats per treball social, salut i professionals de salut mental, que és una miqueteta el canvi de paradigma afegir aquest professional de salut mental com un engranatge molt important. I més endavant, pues, la pandèmia va aturar una miqueteta l'evolució de tot això i a partir del primer trimestre del 2021 hem començat a consolidar aquesta constitució d'aquests equips, encara que no ens dediquem de forma, diguéssim, complerta tots els professionals que hi són. No? Simultàniament a que a tot Catalunya es van començar a ficar en marxa aquests equips funcionals d'Expertesa a totes les províncies, es va començar a fer la unitat integrada de Catalunya pilot, que es va decidir fer a Tarragona. I està començant a funcionar des del primer trimestre del 2021. ¿Vale? Llavors, quin és el passat de l'abordatge del maltractament? Tots sabeu que a Catalunya hi havia dues unitats doncs, que ens ajudaven a fer aquest diagnòstic. Una era l'UFAM, que té una trajectòria de més de 40 anys, de la unitat funcional d'abús al menor de l'Hospital Sant Joan de Déu, i més endavant, amb uns més de 20 anys d'experiència, està la unitat de pediatria social de l'Hospital Germans Trias. Quin és el present? No? Pues el present és que en aquests moments i des dels principis del 2021 s'han constituït a Catalunya totes aquestes unitats, equips funcionals d'Expertesa. N'hi ha un a Girona, n'hi ha un a les Terres de l'Ebre a Tarragona, n'hi ha un a Lleida, que és el d'Alt Pirineu, que tenim un equip base a Lleida i tenim un equip de suport al Pirineu. I després, a l'àrea de Barcelona, hi ha el de Catalunya Central, que és de Manresa, i després a l'àrea de Barcelona, que hi havia les dues unitats anteriors. Com veieu aquí, amb zona taronja, és l'àrea que engloba el que era abans l'UFAM, que ara és l'EFE
de l'Hospital Sant Joan de Déu, que agafi el Vallès Oriental i la Metropolitana. L'àrea Lila és de nova creació i és l'EF de l'Hospital Vall d'Hebron. I les àrees verdes és on ara és referent l'Hospital Germans Trias i Pujols de Barcelona. Llavors, això és tot un projecte que s'ha d'anar constituint. En aquests moments nosaltres a l'Arnau considerem que estem en aquest punt intermig perquè hem ampliat la forma d'abordatge amb dos trossets de professionals de psicologia. Som dos pediatres també amb dedicació parcial, la doctora Ibarcio. Després comptem, si fa falta, amb el suport del ginecòleg i el psiquiatre. Tenim les treballadores socials que estan col·laborant amb nosaltres, que en aquests moments són tres. El que encara no tenim ben estructurat és l'estructura física ideal per fer aquest abordatge multidisciplinar. Aquest és el camí intermig. Aquí, com veieu, en aquesta etapa no hi ha ningú encara a Catalunya que tingui infermeres incorporades a l'equip. Nosaltres tenim la sort que tenim dos que ja s'han integrat a l'equip també de forma parcial, però com aquest és un camí intermedi, que és el que us estava explicant, que va cap a aquesta unitat integrada, que seran aquestes cases d'infants, aquí sí que ja es contemple amb dedicació completa de tots aquests professionals, inclús el professional d'infermeria. Aleshores, el futur de l'abordatge d'aquest problema tan prevalent és aquestes unitats integrades, que està previst, ja tots ho deveu saber, que ha sortit a la premsa la consellera de Treball Social dient pues, que hi ha previstes 13 cases d'infants a Catalunya i sembla ser, per lo que han dit, que una de les primeres que s'iniciarà és la de Lleida. Aleshores, en aquestes cases, pues, lo essencial és crear un entorn d'acollida amb un nen que rebem perquè hi ha una història de maltractament o d'abús i que es faci un acolliment, que el nen se senti suficientment bé i segur per poder comunicar amb detall el que li està passant, no? Que en aquestes cases hi hagi representats els professionals de justícia, els professionals de salut i els professionals d'interior per fer un treball simultani que faciliti, redueixi la victimització i redueixi el número d'intervencions i que tots els que treballem amb aquests equips actuem d'una forma protocolitzada i d'una forma que ens anem, diguéssim, autoevaluant contínuament i ens anem adaptant a les necessitats i a una millora de perspectiva d'aquest treball, no? I bueno, pues que tot això pues, faciliti. L'objectiu de tot això és reduir al màxim la victimització. Llavors, el repte d'aquestes unitats integrals és que hem d'aconseguir trencar barreres, no? I poder treballar amb xarxa persones de diferents departaments, no? Que sapiguem veure la importància d'anar tots amb un únic objectiu i treballar realment com professionals amb xarxa. Ara us continuarem parlant. Ara la doctora Ibarz continuarà presentant l'equip. Molt bé. Els objectius específics de l'EFE, com veieu, bueno, n'hi ha uns quants, però us els han resumit aquí, no? És fer promoure el bon tracte i la prevenció. Fixeu-vos que nosaltres també fem petites intervencions en la població. Per exemple, anem a les escoles quan ens ho demanen a través del CRP, el Centre de Recursos Pedagògics, i donem xerrades de prevenció als mestres perquè ells ho puguin impartir també a les aules. També un dels objectius de l'EFE és poder intervindre en aquests infants i adolescents maltractats o abusats, però per apoderar-los i donar-los recursos amb ells davant de situacions de violència o abusives que puguin patir. A més, també intentem incorporar la perspectiva de gènere en les nostres actuacions i una de les coses més importants és el que ha comentat la Teresa, no? El fet de fer aquest abordatge multidisciplinar evitarà aquesta victimització secundària, no? I com ho fem això? Sobretot fer una bona coordinació amb totes les institucions. Aquest matí, per exemple, hem tingut una coordinació doncs, molt interessant amb inspectors d'educació. Cada setmana en tenim i pràcticament
dia sí dia no en justícia, amb Mossos d'Esquadra, etc., tot en benefici de l'infant. I una cosa molt important és aquesta formació que hem ficat aquí al DIPPOLSE, ja no només formació que puguem donar nosaltres, sinó que és formació que nosaltres hem de rebre per ser personal, amb una formació molt especialitzada per poder atendre aquests infants de la millor manera que ells necessiten. Per tant, concretant una mica, qui atenem a l'EFE, no? I quina tasca en concreta fem? Hem de valorar, atendre, tractar i fer el seguiment de qui? Dels nens, infants o adolescents, víctimes de maltractament greu o violència sexual, fixeu-vos aquí, de més de 72 hores. Ara ho anirem parlant amb casos pràctics també perquè per entendre-ho una mica millor. És a dir, tots aquests casos d'abusos sexuals que han transcorregut abans de 72 hores, ha de quedar clar que han de ser visitats al servei d'urgències d'hospital. Per què? Perquè si hi ha algun abús sexual o una agressió sexual de menys de 72 hores, poden haver proves, mostres, no, de l'agressor en què s'ha de ser valorat també pel forense, perquè hi ha un risc de pèrdua de proves per una part i per l'altra part hi ha un risc de transmissió de malalties de transmissió sexual que hem de tractar en aquests infants i també pel risc, de, en cas de noies, d'evitar les gestacions. No? Per tant, aquests casos de menys de 72 hores han de ser valorats a urgències. I el que el maltractament greu en el sentit de que posem en risc la vida de l'infant o que pot precisar un tractament hospitalari, també s'ha d'entendre als serveis d'urgències hospitalaris, però només serien aquests casos. I l'EFE quedarien amb els abusos sexuals de més de 72 hores i sí que fem el seguiment dels maltractaments greus, de moment. El referent de l'EFE i qui lidera la gestió dels casos sempre és treball social, tot i que és un treball en xarxa multidisciplinar, però ell és el líder, diguem, de la gestió del cas, que després també parlarà aquí a la sessió. Amb qui ens coordinem? Com hem comentat, ens coordinem amb diferents departaments, el Departament d'Afers Social i Família, el Departament d'Educació i Justícia d'Interior, i això és molt, molt, molt efectiu per atendre aquests nens i adolescents. Sí que volia fer una menció concreta de la prova preconstituïda. Hi ha persones que ja ho coneixeu, però n'hi ha que no, com heu preguntat. La prova preconstituïda es fa per llei, ara actualment per sota dels 14 anys. És quan un menor d'edat fa una revelació. El que fa el jutge demana una prova preconstituïda i això què vol dir? Que se cite al jutjat d'una manera ràpida i estarà present la víctima, l'abogat de la víctima i pot estar present connectat online el jutge, l'abogat de l'agressor i el presumpte abusador. De manera que aquest infant fa la declaració, queda gravada, i això ja és una prova per a que si l'infant no hagi de declarar al judici posteriorment, que potser tardarà un any o dos a produir-se, d'acord? Això és, està per llei al nostre territori per sota dels 14 anys i en algun cas el jutge pot demanar doncs, més grans. Per tant, vosaltres, si teniu un cas d'un abús sexual de més de 72 hores, com ens el podeu fer arribar? Doncs podeu escriure un correu electrònic a fllleidapirineu.lleidapunics@gencat.cat. Aquí pot escriure qualsevol persona que ho necessiti. L'ideal és enviar les dades del cas i si ja és un cas que s'ha activat, que ara veurem com se fa, que ficarem casos pràctics, doncs és important que ens fiqueu què és el que heu fet fins a aquell moment per saber nosaltres amb qui ens hem de coordinar. I si no, també podeu trucar al telèfon, aquest d'aquí, 634-86-1732, en horari laboral. L'EFE no és un equip d'urgència, però sí que el que fem és atendre a les víctimes amb un plaç màxim de 72 hores. Per tant, ens truqueu, recollim les dades i ara després la treballadora social us explicarà una mica com ens organitzem. Si entrem una mica a repassar el protocol per si us trobeu un cas d'abús sexual o maltractament infantil, fixeu-vos, aquest és el protocol de salut del 2019 i ara ho ficarem en zoom que ho veieu. Aquest és des de primària quan detectem un cas, quan és una sospita lleu o moderada i quan és una sospita greu. Ho veurem amb una mica més detall. I després ficarem els casos pràctics. Si pot esperar un
Vale. No sé si Mercè té una pregunta o esperes al final, Mercè. No sé què voleu que fem. D'acord, continuo. D'acord. Llavors, si ens centrem, vosaltres esteu, no, en atenció primària comunitària i valoreu un cas possible de maltractament homosexual, fixeu-vos que el protocol sempre comença amb una valoració clínico-social, és a dir, no només ha d'atendre pediatra i infermeria, sinó també treball social. Aquesta valoració es pot fer des del CAP, per exemple, coordinada amb treball social o pues, l'equip multidisciplinar que hi hagi en aquell moment atenent a l'infant. Si es valora un cas en què és una sospita de maltractament lleu o moderada, es farà aquesta valoració, es farà una valoració clínica i social i la primera pregunta que ens hem de fer sempre és aquest nen està, o aquesta nena està protegit o protegida? És a dir, estem davant d'un cas que sospito que està maltractat d'una forma lleu o moderada i valoraré. Si no estic segur que està protegit, això qui ho decideix? Pues si tenim treball social, ho valorarà treball social i si en aquell moment no està treball social i no podem garantir la protecció, ho hem de notificar per escrit a infància. Ho podem fer trucant a la DGAIA en horari laboral, però si no o no tenim el número, podem trucar a UDEMMI i ells en donaran. Aquest telèfon d'UDEMMI, que és 116-111, funciona 24 hores i podem trucar i explicar el cas, quan no estem segurs que la protecció estigui garantida. I UDEMMI decidirà què fer en aquesta família. A vegades envia un equip per valoració urgent. Si és un cas de sospita lleu o moderada de maltractament en un infant i la protecció pot ser que estigui garantida, doncs farem unes exploracions que creguem o ampliarem el diagnòstic, d'acord? Per exemple, fico exemples, situacions de risc en què veiem pues, disciplines inadequades, o que veiem condicions higièniques inadequades, doncs, bueno, és una sospita que ja veurem si és un maltractament o només són situacions de risc, ampliarem estudi. Si resulta que sí que sembla que s'ha d'ampliar estudi, és un cas que sembla que s'està complicant i se necessita assessorament de l'equip funcional d'experts, ens podeu comentar el cas i es valorarà, però sempre abans d'haver-ho valorat amb treball social. I en cas de que no necessiti cap altre estudi, doncs, simplement ho farà seguiment treballs socials bàsics i es coordinarà en la xarxa assistencial que envolti aquest infant. Quan és un cas que esteu al CAP i sospiteu que és un cas greu, és a dir, greu vol dir que posa en risc el benestar d'aquest infant i inclús la seva vida. Val? Quan és un cas greu, aquest, i incloem aquí greu, també l'abús sexual de més de 72 hores, que després ho comentarem, s'ha de derivar a urgències hospitalàries. Per tant, quan derivem a urgències de l'hospital, aquí es valorarà també conjuntament pediatria i treball social. Sí que és veritat que no tenim sempre treball social i després ficarem casos pràctics perquè que vegueu què fem quan no ho tenim. I el mateix, com que és un cas de sospita greu, tot i que fem el diagnòstic clínico-social, valorarem si és lleu o moderat, com que és un cas greu, se notificarà també a infància i sempre que és un cas greu, sempre s'ha d'avisar al jutge. Per què? Perquè com que és un cas greu, pot ser un delicte i el jutge ha de decidir si envia el forense per valorar aquest infant. Per exemple, un nen apallissat, un maltractament físic greu, etc. Val? Llavors, es pot contactar des de l'operació, això ja és feina hospitalària, que contactarà amb el jutjat de guàrdia perquè envia el forense en tot cas si ho necessita. Això ha explicat el protocol així, que ve molt ampli, i parlarem ara un moment de l'abús sexual i després casos pràctics que pensem que és on millor es pot entendre l'actuació que hem de fer. En cas d'abús sexual, el que hem comentat és que tenim, podem, sobretot, la franja de les 72 hores. Necessitem una atenció mèdica urgent quan? És a dir, s'ha de valorar sí o sí i en aquell moment i a l'hospital, si és una agressió esporàdica de menys de 72 hores, si és un abús crònic però ha succeït l'última agressió en les últimes 72 hores, sobretot pel tema del risc de pèrdua de proves i pues, quan hi ha una necessitat de protecció, que és un maltractament greu que necessitem valoració també hospitalària.
se derivarà. Però tota la resta de casos, un abús crònic, per exemple, un cas que ens diu, mira, és que l'any passat el tiet va abusar de mi, o la setmana passada, es poden derivar tots als equips funcionals d'experts. Els protocols ja sabeu que és una mica farragós i hem pensat que millor fem com una síntesi perquè ens quedin clares les tres coses importants que hem de tindre davant d'un cas. Una, la primera, un nen que m'arriba a la consulta, què he de valorar jo primer? Està la protecció d'aquest infant garantida? Sí, no o no ho sé? Segona, pot esperar aquest nen a que s'atengui o l'he d'atendre ara ja i he d'activar protocols? I l'altre, necessita que l'envia a l'hospital o necessita que l'envia a l'EFE? Amb aquestes tres preguntes, pensem que podem encabir el protocol que a vegades és tan farragós. A veure si així anem aclarint la situació. Per exemple, la primera pregunta, protecció garantida, com ho farem? Pues conjuntament amb treball social, això és imprescindible. Però si és un cas que conviu amb l'agressor, que hi ha dubtes o que no disposen de treball social en aquell moment, nosaltres, la personal de salut que estigui atenent aquest infant, ha de contactar amb Infància Respon. Amb Infància, el telèfon en horari laboral seria aquest, i si no, podeu trucar a UDEMMI, que ells us diran on heu de trucar. I és el telèfon d'UDEMMI és el que han dit que funciona 24 hores. Aquesta és la primera pregunta que ens han de fer. Un cop tenim clar si està o no tenim clar, tenim dubtes que si està garantida la protecció, valorarem si l'hem d'atendre de forma urgent o pot esperar. Quan hem d'atendre de forma urgent un cas? Pues quan hi hagi unes lesions físiques evidents, quan hi hagi sospita d'un maltractament greu, quan estigui convivint amb l'agressor, quan sigui un menor desprotegit o un abús sexual de menys de 72 hores. Si estem davant d'un d'aquests escenaris, no podem dilatar la intervenció. I l'altra pregunta que ens farem és, envio a l'hospital o no cal i ho puc enviar a l'EFE? Sobretot a l'hospital, quan serà? Quan és un abús de menys de 72 hores o és un maltractament greu que posi en risc la vida de l'infant? I a l'EFE, quan? Pues, quan siguin abusos de més de 72 hores i els maltractaments greus ja ens els citaran per fer un seguiment. D'acord? A nivell de notificacions, el que sí que hem de tindre clar és que qui detecta notifica. És a dir, si jo estic a l'ambulatori i veig un nen amb unes lesions sospitoses i que el nen m'explica pues, que el seu pare el pega amb el cinturó, jo al cap, igual que fem el comunicat judicial, o sigui, l'he de fer, perquè jo he vist, m'ha fet un relat, ho he detectat i sóc jo qui ho he de notificar. Això és important que ens quedi clar que davant d'un cas de sospita o certesa de maltractament, aquell infant ha de tindre un comunicat judicial fet a la seva història que gràcies a ara, aquests últims anys, ja arriba directament al jutjat. Abans havíem d'enviar, però ara ja està tant al SAP com a l'ECAP que arriba directament. Hi ha altres notificacions que es poden fer a Infància, tot i que truquem per telèfon, de vegades ens fan enviar al correu electrònic les dades. I una altra notificació important és Fiscalia de Menors. Fiscalia de Menors, igual que enviem el comunicat judicial, molts cops han d'enviar a Fiscalia de Menors l'informe perquè ells actuen com a protectors també d'aquest infant. Simplement enviant l'informe mèdic a Fiscalia i als arribes. És a dir, que de notificacions ens ha de quedar clar que davant d'una sospita s'ha de fer un comunicat judicial, que si hem activat Infància se'ls ha de notificar i Fiscalia de Menors també ha de conèixer aquest cas de sospita o certesa de maltractament. Us hem ficat aquí el de registre RUMI, perquè això és un registre té accés a treball social de l'hospital. De primària, no tots els treballadors socials de primària tenen accés i nosaltres aquí la unitat EFE, els pediatres també ho podem fer i anem registrant totes les entrades de casos de maltractament i abús. Així cada vegada que tenim un cas nou, consultem si tenen entrades prèvies, sobretot per saber si hi ha gent que canvia de ciutat i evita el sistema. No? El comunicat judicial no entrarem a dir, però sí que és important que es fiqui si és intrafamiliar, extrafamiliar, què hem fet i amb qui hem coordinat. És molt important. Aquí teniu la fitxa de notificació infància que generalment omplem el treball social, però si no es pot enviar l'informe mèdic i amb Infància negocieu a veure com vol que els deriveu les dades, però sí que tenen una fitxa de notificació concreta.
I des del punt de vista d'informe mèdic, nostre pediàtric, sobretot, a part d'explicar tota la història, sí que és important que posem si és una cosa aguda o crònica, si ho sabem, si el nen ens explica el relat, ficar les frases del menor textualment entre cometes, si pot ser constar la valoració social i, en concret, si hi ha lesions físiques, descriure la localització, color, tamany i forma. Val? Perquè, com que no tots els casos arribaran a l'hospital i no hi haurà de justícia, doncs és important que quedi ben detallat, perquè això és l'única prova que tindrà aquell infant quan arribi el dia de la valoració per justícia. Anem a ficar exemples, partint de la base que el protocol sempre costa una mica seguir, però sí que hem de tindre clar aquests tres punts. Protecció garantida, sí o no, he d'atendre urgent, sí o no, i precisa que l'envia a l'hospital o a l'EFE. Amb aquests tres punts valorarem tots els casos. Fem quatre casos i després continuem. Per exemple, esteu al CAP. És un nen de 2 mesos que en la revisió d'infermeria, al fer l'exploració, observen hematomes a la zona lumbar i de natges. Què farem? Veieu aquesta zona d'aquí, hi ha diferents hematomes, un groguet, un més lila, un més moradet. Llavors, quan aquesta infermera del CAP doncs valore, no? Sempre tots els nens sabeu que hem de fer l'avaluació pediàtrica, un triangle d'avaluació pediàtrica. Però entre els diagnòstics diferencials, evidentment, pot tindre una hemofília, pot tindre mil coses, però com a diagnòstic diferencial hem d'incloure un maltractament infantil amb unes lesions d'hematomes amb un nen tan petit. Primera pregunta. Podem garantir la protecció d'aquest menor si un dels diagnòstics diferencials pot ser maltractament infantil? Com que no la podem garantir, hem de fer la valoració conjunta amb treball social. Si no ho puc fer, activa infància. I si treball social considera que l'ha d'activar, activarà infància també. És una urgència que no pot esperar, no pot esperar aquesta urgència, perquè és un bebè de 2 mesos amb unes lesions físiques evidents i no podem descartar que en tingui més i que inclús siguin greus. Per tant, hem d'atendre sí o sí i no dir torna demà que t'ho torno a revisar. Precisa atenció hospitalària? Aquest cas sí, perquè és un cas amb lesions físiques que no sabem si en poden haver de greus i, a més, pot necessitar un tractament mèdic urgent i adequat pel que necessiti. Precisa atenció a l'EFE? Doncs aquest cas d'entrada no, però si finalment es considera un maltractament greu, segons l'estudi que es faci, acabarà arribant a l'EFE. Aquest cas arriba al CAP. Per tant, quines notificacions se faran? Com que l'està rebent al CAP a primària, què farem? Pues qui detecta notifica, faig un parte de lesions, un comunicat judicial. I aquest mateix informe que jo puc fer de parte de lesions ho envio a Fiscalia de Menors com a sospita o pues, dintre dels diagnòstics diferencials incloent sospita de maltractament. No som nosaltres que hem de ficar el diagnòstic, ja es veurà l'evolució. Nosaltres per ficar sospita no estem fent cap diagnòstic, d'acord? Si després acaba creixent que és una hemofília, pues serà una hemofília i no passa res. Però sí que passa si és una sospita de maltractament i no s'ha notificat. Com a punts claus del maltractament físic, només apuntar que quan hi ha lesions infligides, la majoria tenen una forma concreta. No? Per exemple, aquest nen, si us fixeu, totes tenen les lesions del mateix color. Per tant, el mateix color vol dir que estan fetes al mateix moment. Però són d'intensitat diferent, però el mateix color, el mateix moment. Això nosaltres no ho hem d'interpretar, però sí que hem de saber que si estan infligides a zones on l'infant no s'arriba, doncs poden ser sospitoses de maltractament, d'acord? I l'altra cosa que sí que hem de saber és aquests punts claus de les lesions. Les equimosis són una lesió que és la més comuna de maltractament físic. La segona són les fractures i sobretot les equimosis en zones on el nen no s'arriba. El 12 al 20% de les fractures en nens que no caminen, fixeu-vos, un 20% nens que encara no caminen, la causa més freqüent és maltractament físic. I qualsevol petit traumatisme o hematoma, com aquest cas que han ficat, que un nen de 2 mesos, no? Que té hematomes, que són infants que no es poden desplaçar, la primera opció, en benefici del menor, ha d'estar inclosa la sospita de maltractament. Quan valorem aquests infants, a l'informe mèdic, el que dèiem abans, ha d'estar ficada la localització, la forma, el color i el tamany. I fixeu-vos aquí, hi ha diferents tonalitats, per tant, estan fetes en diferents moments. Si les volguéssim fotografiar i que això servís com a prova,
s'ha de trucar al jutge de guàrdia i dir-li, tinc aquí aquest infant, per exemple, aquest nen, si es deriva a urgències, doncs a urgències es consideraria que es pot ser un maltractament, es pot trucar al jutge i dir, tinc aquest infant amb aquestes lesions, val la pena fer unes fotografies i el jutge, si ho autoritza, es fa firmar als pares el consentiment de fotografia, es fica tota la història i inclús si no, a vegades el jutge diu, no, envia el forense i que ho valori ell. Però fer una foto en un cas, si no ho hem notificat al jutge i no ho hem ficat a la història i no ho han firmat els pares, no serveix com a prova. Si servirà, si l'informe està ben detallat, això sí. Per exemple, un altre cas, un nen de 18 mesos amb sarna recurrent, és una família gitana, s'ha reinfectat perquè el nucli familiar no fa bé la resta de mesures, porta quasi tot un any reinfectar-se. Ara neix la germana, que té un mes de vida, i ja està infectada de sarna. I, a més, ha fet un impetigen amb un mes de vida de tota l'esquena. Treball social ja porta temps amb aquest cas. El nen ja no guanya bé de pes ni talla. Sembla una família negligent, tot i que amb bon vincle amb els infants. Està la protecció garantida d'aquest infant? Tornem a la mateixa seqüència. Doncs no sembla, sembla una família negligent. Pues la valorarem conjuntament amb treball social i, com que sembla una família negligent, però prèvia valoració per treball social, pues activa la infància. És una urgència i pot esperar. Doncs aquest cas és un cas que ja està en seguiment per treball social, se pot anar a fer el seguiment i no cal fer més que visites de control i supervisió per treball social d'infància i pediatria. Precisa atenció hospitalària, en aquest cas no està en perill la vida d'aquests infants, i precisa atenció a l'EFE no, és un cas completament social. Però sí que el pediatre que valora aquest cas, que creu que hi ha una sospita de negligència, de maltractament per negligència, sospita, si ho considera així, ho ha de fer un comunicat judicial, indicant que està en seguiment amb infància. És com fer un parte de lesions, igual que el nen que hem de lesions, doncs aquest nen és una sospita de negligència. I quan notifiquem el comunicat judicial, hem de comunicar també el fiscal. Hi ha els últims dos casos. Una nena de 14 anys que arriba a urgències de l'hospital a les 11 de la nit. Fixeu-vos aquí a l'hospital, a les 11 de la nit, és un horari que no tenim treball social en aquests moments. I, a més, explica que ha rebut abusos fa, fixeu-vos, 15 dies per part del seu pare. Els pares estan separats i aquesta setmana li toca amb la mare. El pare no hi és a casa en aquests moments. No ha de tornar el pare fins la setmana que ve. Què farem? Fixeu-vos, els nens a urgències quan arriben van a triatge i a triatge els agafa infermeria. Doncs si a infermeria aquesta nena li explica doncs, que ha rebut abusos, el que ha de saber infermeria, igual que al CAP, si us passa això a la revisió o en una visita, és aturar l'interrogatori. És a dir, vale, ha rebut abusos, molt bé, doncs anem a buscar la persona que ens ajudarà a fer que entre aquesta entrevista i de les persones que hi hagi allí serà la que més experiència tingui. Hem de reforçar que ho ha fet molt bé i pues, passar a un lloc pues, adequat, el més discret possible. Què passarà a aquesta nena? Ara ho mirarem com ho fem. La protecció està garantida. Fixeu-vos, està el pare fora de casa. Han vingut a urgències i és un abús de fa més de 72 hores. En aquesta franja horària no hi ha treball social, per tant, pediatria ha de valorar si està garantida o no la protecció. Si aquesta mare hi ha dubtes que sigui protectora, doncs el pediatre té l'obligació de trucar a infància per notificar-ho. Si resulta que dona la sensació que és protectora, que aquest senyor no ve fins la setmana que ve, valorem què més. Si és una urgència pot esperar, fixeu-vos, és un abús de més de 72 hores. Han dit que com que és més de 72 hores no cal atendre-la a l'hospital, però aquesta nena ha aparegut a l'hospital. Què fem? Si no refereix molèsties que comportin una exploració física, no cal explorar, perquè a l'EFE la veurem en menys de 72 hores. Si, evidentment, si refereix, imagineu-vos que us dic, mira, és que tinc fluxe, és que no tinc avall sagnat, o és que tinc alguna cosa, i voleu explorar-la, hem d'intentar no revictimitzar aquests infants. Si considereu que s'ha de fer una exploració, sí que potser seria necessari visar el jutge de guàrdia per canviar el forense i entre els tres se fa l'exploració. Però si no és estrictament necessari fer l'exploració, perquè són més de 72 hores, ho deixarem per l'equip EFE. I per tant, es notifica l'EFE l'endemà, si voleu, al matí, i nosaltres l'atendrem en 72 hores. Fixeu-vos, ha arribat aquest cas a urgències de l'hospital,
i se fa el comunicat judicial indicant que es valorarà l'EFE i aquest informe s'envia també a Fiscalia de Menors. Infància, o si l'han activat bé, si no ja l'activaríem nosaltres des de l'EFE, perquè és un cas intrafamiliar i res més. D'acord? Aquest mateix cas, si per exemple hagués set ahir, sí que s'hagués hagut d'activar tot el protocol des d'urgències, perquè així es fa una exploració física amb forense, ginecologia i pediatra, tot amb una única exploració i així no revictimitzem a l'infant. Heu de saber que al nostre territori l'edat per consentir relacions és 16 anys i es considera relacions abusives entre iguals, per exemple, dos menors que fan relacions abusives, és quan hi ha una diferència de més de 5 anys o hi ha un abús o intimidació. I una exploració física normal no descarta un abús sexual. Per acabar l'últim cas, una nena d'11 anys que acudeix al CAP per mal de panxa i amenorrea. I la pediatra, quan l'explora, això és són casos tots reals, els que us han ficat, veu que pot ser que estigui embarassada i li pregunta què pensa que pot ser. Bueno, li fa 4 preguntes i la nena li explica que rep abusos crònics per part del seu tiet que viu a casa, no? Llavors, la protecció està garantida? No, tenim l'abusador dins de casa, s'ha de fer una valoració conjunta en pediatria i treball social, com que no està garantida s'activa infància. Tot això ho fa des del CAP. L'urgència pot esperar, fixeu-vos, l'últim abús es fa més de 72 hores, no cal atendre d'urgència, per tant. Precisa atenció hospitalària? No, sí que pot ser un maltractament greu, però no és un maltractament que posi en risc ara en aquests moments la vida d'aquesta nena. I l'EFE l'atendrà, sí. Un cop ens notifica, aquesta nena es va veure les 24 hores, l'endemà ja s'estava activant. Què va passar aquí? Que com que la pediatra ho va fer molt bé i va activar el comunicat judicial, aquell mateix dia, la pediatra que es coordina, no?, amb el jutjat i envia el comunicat judicial, aquella mateixa tarda l'abusador ja estava detingut. Per tant, aquesta nena ja està protegida i podem seguir treballant amb ella des de l'EFE i és un cas que no va acabar a l'hospital. I, a més, fixeu-vos, com que era una gestació, s'havia d'interrompre la gestació i va anar tot rodat perquè es va fer totes les notificacions que tocava i tot va anar molt ràpid sense haver de passar per l'hospital. I sempre recordar comunitat judicial i l'informe Fiscalia de Menors, això sempre. I si és un cas d'EFE, s'ha de notificar de seguida perquè la tenen de seguida. Ara la Isabel us seguirà explicant, la Gillian, que és la treballadora social, us seguirà explicant el dia a dia de l'EFE. Molt bé, convida la companya, ara passarem a parlar de com és el nostre dia a dia a l'equip EFE. En primer lloc, voldríem presentar l'equip. Està subdividit en les dues regions sanitàries, de la regió de Lleida i l'Alt Pirineu. A la seu comptem amb el suport del pediatra doctor Rosell i la Mireia Faus, la treballadora social. I a Trem tenim a l'Anna Llussa, la Míriam Pla i la Vanessa Faurat, que és la psicòloga. Ens anem coordinant mensualment i totes les vegades que fa falta per donar-nos el suport necessari. Aquí teniu l'equip que ens trobem aquí a Lleida, ubicats a l'edifici polivalent de l'hospital. Com a coordinadora tenim a la doctora Balbanya. En l'equip de treball social són 3, la Rosa Pérez, la Esther i la servidora. Com a pediatres tenim a la doctora Balbanya i la doctora Ibars. L'equip d'infermeria està format per la Isabel i l'Ester i l'equip de psicologia està format per la Susana i la Blanca Montana. Llavors, com ho fem? Com treballem a l'EFE? Doncs, en primer lloc, Treball Social rebrà una derivació o bé per correu electrònic o per telèfon. Presentem el cas a la reunió d'equip setmanal, si possible. D'aquesta manera doncs, podem posar-nos d'acord de les possibles necessitats que pugui sortir d'aquest cas i veure com ens podem gestionar durant la setmana. A partir d'aquí, programem una primera visita d'acollida que realitzarem conjuntament Treball Social i Pediatria, secció de Psicologia. En aquesta primera visita d'acollida acudeix el menor afectat, acompanyat o bé per la família o pel tutor legal o adult responsable, i és quan fem una valoració social i una valoració pediàtrica. A partir d'aquí, d'haver fet aquestes valoracions i haver detectat les possibles necessitats d'aquest infant o d'aquest adolescent, fem les coordinacions o notificacions o comunicats que calguin. Seguidament fem una cita en psicologia
i continuem fent visites de seguiment amb pediatria i amb infermeria. I amb la reunió d'equip multidisciplinar setmanal tornem a presentar el cas i anem valorant com va evolucionant i quines necessitats poden anar sorgint al llarg del procés. Com veieu aquí al punt número 8, que hem remarcat en verd, és superimportant fer aquestes coordinacions amb els diferents serveis de la xarxa assistencial. Justícia, infància, amb el CESMIG, escoles, atenció primària... És molt important mantenir aquesta connexió i vinculació per tal de poder treballar pel benefici dels infants. I també realitzem sessions de formació o inclús d'autocura per a aquests menors que poden trobar-se en situacions de risc. Què ocorreix amb una visita a l'acollida? Doncs bé, tant treball social i pediatria estan presents. Com podeu imaginar, és un moment clau de la intervenció. És un moment de molta càrrega emocional on és important treballar per fer una bona vinculació tant amb els menors involucrats com amb les seves famílies, amb la qual ens esforcem i treballem molt per poder oferir una acollida càlida. Un cop hem trencat una mica el gel, per així dir-ho, ens dividim en dues sales. Per una banda, ens queden les treballadores socials, amb els pares o els adults responsables d'aquest infant, i pediatria i infermeria fa la valoració pediàtrica de l'infant. Llavors, què fem des de treball social? Quina és la nostra tasca? Doncs bé, com hem comentat abans, som les gestores de tot el procés. Això doncs, és molta responsabilitat perquè des de que rebem un cas fins que el tanquem hem de ser-hi presents. Inclús de vegades rebem casos que no són F, però cal fer alguna cosa al respecte perquè hi ha un menor implicat. Llavors doncs, fem les derivacions pertinents. En un primer contacte, contactem amb la família de manera telefònica, ens presentem breument i establim aquesta primera visita per veure'ns. Quan acollim a la família i hem de fer aquestes valoracions, com podeu imaginar, normalment les famílies venen amb moltes pors, amb molta frustració, amb molt enfado, bueno, hi ha moltes emocions implicades i pot ser un moment complicat per tots. Llavors, és molt important en aquest moment poder fer una bona vinculació, poder connectar amb ells, fer una escolta activa, un acompanyament i de vegades doncs, també acompanyar o sostindre moltes emocions. Això no és fàcil tampoc pels professionals, llavors cal que també fem un treball personal interior molt important. En aquesta primera anamnesi que fem amb les famílies des de treball social, hem de fer una entrevista amb moltíssima profunditat, no només per conèixer els antecedents familiars, sinó per conèixer les dinàmiques actuals, les diferents problemàtiques i detectar possibles indicadors de risc o factors de risc i de protecció. Sorgeixen normalment molts dubtes, moltes preguntes. Llavors, hem d'estar preparats per poder donar respostes, per poder calmar aquesta ansietat que normalment porten les famílies i hem de recordar sempre que el nostre objectiu o el nostre punt d'atenció és aquest menor que podria estar en risc. Llavors, no hem de perdre mai de vista quin és el nostre objectiu d'intervenció. En moltes ocasions, durant aquestes entrevistes, detectem moltíssimes dificultats a nivell social que potser no tenen que veure estrictament amb el tema de l'abús, però que som conscients que poden dificultar la dinàmica familiar, amb la qual hem de també poder assessorar en aquest aspecte. La tasca informativa també és molt important per les famílies perquè sàpiguen qui som, què fem, com treballem i què passarà a partir d'aquí, no? D'aquest primer contacte amb l'EFE. Llavors, és molt important deixar-los clar que estem vetllant per la protecció de l'infant, perquè les seves necessitats de salut estiguin ateses i cobertes i que també tot el tema de justícia o procediments legals estiguin en ordre. Això també els provoca molta angoixa i de vegades dificultats per entendre. Llavors, hem d'explicar molt bé com funciona tot aquest procediment. De vegades, amb aquesta primera valoració és suficient per poder fer les coordinacions o notificacions que calguin, però d'altres vegades haurem de fer una visita de seguiment. Com podeu veure aquí al centre de la diapositiva, fem
menció de l'informe social. És la nostra eina principal per comunicar-nos formalment amb els diferents serveis de la xarxa assistencial, on hem de treballar molt bé per reflectir la valoració sociofamiliar d'aquest infant, els seus antecedents i, sobretot, deixar molt clar quins són els indicadors de risc detectats durant aquesta entrevista, perquè a partir d'aquest informe es pot engegar un procediment o un expedient de risc de desemparament. Llavors, treballem sobretot en xarxa. És superimportant mantindre aquesta coordinació amb els diferents serveis. Llavors, hem de compartir informació sobre aquests infants i aquests adolescents sempre per treballar en el seu benefici. De vegades també hem de fer notificacions, sobretot a la DGAIA, sobretot en casos on hi ha una desprotecció de l'infant i els quals després valoraran quin tipus d'acció s'ha de prendre. I darrerament, ja al final, en la cloenda del cas, de vegades hem de derivar a diferents serveis, sigui serveis socials, atenció primària, de salut o d'altres. Hem posat aquest interrogant perquè potser us heu trobat de vegades, derivem molts casos, però mai o en rara ocasió rebem un retorn d'aquesta derivació. Llavors, és algo en el que hem de continuar treballant com a professionals de la xarxa, sigui de salut o de serveis socials, per sempre fer un retorn a aquell professional derivador. D'aquesta manera demostrem que realment estem preocupats per aquest cas i que volem continuar treballant pel seu benefici. Ara la companya Isabel continuarà. Bé, jo us explicaré l'espai nostre de treball i on ens ubiquem. Estem ubicats a l'Hospital Polivalent de l'Arnau de Vilanova, a la tercera planta, i aquesta foto que veieu és la sala de reunions, la sala on fem l'acollida amb les famílies i també l'aprofitem per la sala nostra de treball del dia a dia. Aquests altres espais, l'espai que tenim a l'esquerra, hem intentat construir una saleta així una mica acollidora, perquè sí que és molt important que tant els nens com la família se sentin acollits i que el lloc sigui agradable. I l'utilitzem doncs, pel que bueno, la pot utilitzar treball social, la utilitza psicologia, segons veiem el tipus de nen, el tipus de família, utilitzem una sala o d'altra. Aquí també hi ha com una saleta, on atenem a l'infant i a les famílies també. I després aquí també els hi proporcionem jocs, bueno, que tot això a la part de psicologia també ens ajuda molt a l'hora de les entrevistes. I aquesta sala és la sala d'exploració en pediatria i juntament amb infermeria fem la valoració del pacient quan ens arriba. Aquesta sala, nosaltres quan valorem el pacient sempre l'oferim li oferim la bata típica, direu, perquè què té d'importància això, no? O sigui, nosaltres fem despullar a l'infant o a l'adolescent i perquè així també a la valoració que realitza la pediatra observem, a part de fer la valoració típica de pediatria, també observem el cos, que no tingui alguna lesió que ens faci sospitar o per valorar que hi hagi lesions antigues, no? De que aquest adolescent, sobretot es dona més amb adolescents, hagi pogut patir doncs, intents d'autòlisi i tot això. Llavors, és un moment que aprofitem per valorar aquest aspecte també. La nostra tasca, tant de pediatria juntament amb infermeria, realitzem l'entrevista exploratòria, com us he dit. No? Aquesta primera entrevista no serà la definitiva que se li farà a l'infant ni la que constituirà una prova preconstituïda. No? Com us ha explicat la Zaira, aquestes proves no les podem fer aquí, sinó que hem d'anar al jutjat. Per tant, l'infant, nosaltres intentem fer la primera entrevista. L'objectiu principal de la nostra entrevista és de que l'infant o l'adolescent se senti que nosaltres estem amb ell o amb ella, que pot confiar en nosaltres i que posarem en marxa el que faci falta per intentar que això no torni a passar. Com ho fem? Doncs preguntem qui, com, on, quan. Val? Llavors, en cap cas, en aquesta entrevista s'ha d'intentar saber amb detall el que ha passat.
Per què? Perquè si ho intentem, el que pot passar és de que nosaltres revictimitzem a l'infant, val? Perquè ho haurà d'explicar diverses vegades. Llavors, això sí que ho hauríem d'evitar, perquè el propi infant, el fet de recordar i reviure l'experiència aquella, doncs li pot causar dolor i ho hem d'evitar. Què pot passar més? Que també contaminem el relat de l'infant. Si no sabem fer les preguntes obertes, si no simpatitzem amb l'infant, si posem en dubte el que ell ens diu, el relat pot canviar. I, per tant, aquest relat, si canvia, pot afavorir la defensa de l'agressor. Per tant, nosaltres el que fem és intentar fer una bona acollida i que l'infant parli. I a poc a poc l'entrevista ja va sortint. Si l'infant es troba còmode, surten moltes coses. Realitzem l'exploració, tal com us he dit abans, la física, i si tenim que recollir alguna prova complementària, doncs també la recollim. Després, quan a les famílies, també amb la primera visita d'acollida, els donem una guia, que aquesta guia l'ha fet la Generalitat de Catalunya, que és: i ara com t'ajudo? Són unes recomanacions pels familiars que els hi va força bé, no? I és una guia que nosaltres també la podem visualitzar perquè està molt ben feta, val? Aquí destacaria una mica què és el que no he de fer, val? Que sense voler, doncs clar, entenem a les famílies que estan nervioses, no? Que és una cosa inesperada, que ningú pense que això pugui passar. Doncs llavors, és important, hi ha una part de que no he de fer, no? Per exemple, doncs qüestionar-li, que és molt típic de que un pare o una mare, no? O inclús un professional, no? Digui, doncs perquè no vas dir a la profe, perquè no ho vas comentar abans, llavors tot això no s'ha de fer, val? Per no fer sentir a l'infant malament, val? O sigui, us deixo aquí la guia aquesta que està molt bé. Nosaltres, com a tasca d'infermeria, bé, tal com us ha explicat la doctora Balmanya, és el primer equip EFE que té la presència de la infermera. Nosaltres estem molt contentes d'iniciar aquest projecte i llavors el que fem és començar a dissenyar el nostre propi camí, no? Com podem ajudar des de la part d'infermeria a aquests infants. Hi ha tres imprescindibles, no? que són molt importants, de que l'infant o l'adolescent conegui el seu cos, sobretot les parts íntimes, i fer-li entendre que les parts íntimes són íntimes d'amb ell. Llavors, fer-los saber el que són els secrets bons i els secrets dolents, val? De que, doncs, que un secret bo es pot guardar, però els secrets dolents principalment ells han de veure que un secret dolent l'han d'explicar. Llavors, el dret a dir que no, i si sento que no, que una cosa és no, que pugui dir no. Hi ha un vídeo en què està... Perdó. Aquí, per explicar tot això, hi ha un vídeo que és un programa de l'Ajuntament de Barcelona que està fet en diferents capítols, que aquest vídeo es diu Sentir que sí, sentir que no. Aquí no he apuntat, després si a cas us interessa ho podríem passar al Ramon i que ho pengés, que explica molt bé aquests tres imprescindibles que us hem explicat aquí. Després nosaltres pues, ajudem aquests infants a que ells prenguin consciència de les seves pròpies emocions. No? Normalment són infants amb un vincle. Hi ha infants que tenen un vincle tan patològic que la seva estructura emocional doncs, està molt inestable. Llavors, aquests necessiten que treballem des de la base, ¿vale? Perquè si no tenen una bona base constituïda, doncs llavors la tasca es fa més difícil, no? Ho fem amb tallers perquè coneguin el seu propi cos, identifiquin les sensacions, les emocions, i així els ajudem a conèixer-se a si mateixos, a estimar el seu cos i respectar-lo. Identifiquen situacions i actuacions de risc, bueno, el que us he comentat abans, que aprenguin a dir que no, i sobretot potenciem molt a millorar l'autoestima, no? Sempre ens coordinem amb psicologia de l'equip i intentem fer-ho amb tipus taller, no? Pues els hi passem unes fitxes, els hi posem uns vídeos.
depèn de l'edat i de com veiem a l'infant en aquell moment. I parlar de la sexualitat, no? Adequada per cada edat, pues, arribar a totes les sexualitats, pues, parlar sense por i que aprenguin també de les persones que tenen al seu voltant. Bueno, i una sèrie de coses, no? De que més o menys ve a ser el que des de la primària, la tasca d'infermeria fomenta a salut i escola, no? Però potser ho fem una miqueta també més personalitzat a cada infant, no? Doncs si és més adult ho dedicaríem més, pues, a les malalties de transmissió sexual, pues, a l'anticoncepció i una sèrie de coses. Ai, perdó. Ara la psicòloga de l'equip, pues, explicarà la funció que fan elles dins. Sí, com veieu, és un treball amb equip. Jo penso que és la idea més important que ha de quedar, que l'abordatge del maltractament, com que el maltractament és un fet molt, molt complex, necessita d'igual complexitat en la resposta, no? I la complexitat en la resposta la trobem amb aquest treball amb equip que hem anat parlant tota l'estona. Llavors, cada professional aporta la seva visió des de la formació i la funció que té. Tots hem anat parlant que intervenim amb els punts bàsics, no? Amb els objectius primordials de l'EFE, que són la prevenció, la intervenció, l'avaluació, la detecció i la formació, i que es concrete amb aquesta reunió d'equip que es diu tan fàcilment, però que és on s'integren totes les mirades, on es fa la valoració global integral de la situació que tenim al davant per tal de donar la millor resposta possible. Teniu el material escrit, us ressenyaré el que penso que és més important des del punt de vista de psicologia. A nivell de detecció, comentar-vos que solament es detecta allò que es coneix, per tant és important aquestes sessions, aquestes formacions, el que en puguem parlar. Les dinàmiques de maltractament són unes dinàmiques relacionals diferents. Penseu que aquells que ens han de protegir o els que ens han de cuidar són els que ens golpegen. Hem triat el símbol de la mà també per donar una mica aquesta visió, no? De que la mà que ens pega, la mà que ens maltracta, alhora també és la mà que ens cuida i que ens acarona, no? Conèixer aquestes dinàmiques específiques, conèixer els factors de risc, els indicadors, els efectes, que aquí és on ens centrarem més el paper de la psicologia, i tenir en compte que hi ha molts mites i falses creences en relació a aquests ACIs, que són els que ens dificulten també la intervenció. Si ara llences una pregunta, no, de què és el maltractament o heu estat maltractats alguna vegada, possiblement hauríem de revisar moltes situacions personals. En quant a l'avaluació, remarca també que com que el pes de l'avaluació recau en la prova preconstituïda, psicologia no intervé pròpiament fins que no hi ha aquesta prova, es dona prioritat a que hi hagi aquesta prova preconstituïda pel que comentava la Isabel de la revictimització. Però sí que fem una avaluació clínica per determinar quins recursos cognitius i estratègies d'afrontament té aquest infant i el seu entorn i família. I a nivell d'intervenció terapèutica, en el moment de la revelació es fa una intervenció de suport a l'infant i al nucli familiar. Això ho ha comentat molt bé la Gillian, no? Totes les emocions, tota l'explosió emocional que té lloc quan hi ha una revelació en l'àrea de la família. S'adapten les tècniques en funció de l'edat i de les característiques. Un cop s'ha fet la prova preconstituïda, el contingut sí que es focalitzarà en els aspectes més afectats i que tindran a veure, doncs, si l'abusador és una persona de l'entorn, quines circumstàncies, si ha sigut un fet puntual, si ha sigut repetit, no? per enfocar la teràpia. I també comentar que si es detecta sintomatologia greu que requereixi tractament farmacològic, doncs es deriva a psiquiatria i al centre de salut mental infantojuvenil.
Per tant, les coordinacions amb tots els altres estaments són molt importants. Bé, ja, i per acabar, no, nosaltres també, cada dilluns, amb nosaltres també ve el doctor Francesc Domingo, que ens cuida molt, ens porta uns esmorzars molt, molt bons i molt saludables. I a part d'això, també hi ha unes guies de recomanacions per a professionals que estan molt bé. Val? Llavors, la deixem penjadeta aquí també. I nosaltres, doncs, els dilluns que estem tot l'equip, doncs, el Francesc, que és molt, molt bon formador en aquest aspecte, que sap molt, doncs aprofitem i sempre fem una miqueta d'informació perquè dia a dia hi ha coses que aprendre cada dia. Bé, els punts clau, per acabar, ja serem molt breus, ja sabem que és molt tard. Vale. Els punts claus. Un infant maltractat sempre mostra indicadors. Cal conèixer-los per poder identificar-los. Qui detecta, notifica. S'ha de fer comunicat judicial i tot el que ha explicat la doctora Ibarz. La manera d'apropar-se a un infant maltractat pot millorar o contaminar el seu relat. I, per tant, la informació que no obtindré. Cal que aprenguem tots a fer-ho bé, el millor que sabem. Sempre s'ha d'informar la família de les nostres actuacions, mostrar-nos al seu costat. Sempre que sigui possible, la valoració la farem conjunta amb treball social. Si no podem garantir la protecció, s'ha d'activar infància. Un ASI de menys de 72 hores s'ha de valorar a l'hospital. Per tot el que hem explicat abans, de més de 72 hores es pot atendre a EFE. Una exploració física normal no vol dir que descarti un ASI. En cas de jocs sexualitzats, inapropiats o abús sexual entre iguals, cal valorar que l'agressor hagi pogut ser víctima d'abús o estat. Quan els infants arriben maltractats o abusats, i hem fet tard. Per això potenciem molt la prevenció. Treballem a fons en la prevenció i en donar eines als infants. Ells són els protagonistes. Per això, si fem una bona educació afectiva o sexual, estem fent prevenció de l'ASI. Per això és molt important que el programa de les escoles, ja des de ben petits, s'hauria d'introduir aquesta formació. Que parlem tots el mateix idioma, que a l'escola, que des de salut, en les revisions del nen sap, que des del lleure, els infants, rebin el mateix missatge. Doncs molt bé, és cosa de tots. El treball en equip, en xarxa, és el més adient per afrontar un cas de maltractament. No estic sol, no el deixo sol. Moltes gràcies a tots i perdoneu si ens hem extès una miqueteta, però com us hem explicat, som un equip multidisciplinari que cadascú volia explicar una miqueta la seva tasca. Doctora Balmanya, per acomiadar-se, la coordinadora de l'equip. Bueno, moltes gràcies a tots. No ho sé, Ramon, no sé si hi ha espai perquè hem vist alguna pregunta. Bueno, hi ha una noia que es diu Blanca Aguarot que ha preguntat si també atenem a persones, jo entenc per la pregunta que ha fet, ella que ho digui si pas, a persones adultes, no?, que han revelat haver rebut abusos infantils a l'edat, quan eren menors. Nosaltres atenem a menors d'edat, fins als 18 anys, encara que expliquin un abús que hagin rebut quan eren molt petits, quan hi ha un relat d'abusos sexuals amb un noi o noia fins a 18 anys, sí que la tenem a la unitat EFE. Però sapigueu que el CIE de Lleida, que és la unitat d'atenció a la víctima de violència, atenen a dones que han rebut abusos sexuals també. Es pot fer la demanda al CIE. Si és una persona adulta que li ha arribat el moment de la revelació, pot ser atesa al CIE, d'acord? Suposo que es referia a això, a un adult que... Vale, sí, sembla que es referia a això, a la Blanca. De moment, Ramon, no veig cap altra pregunta. Esperem que us hagin pogut fer la síntesi necessària i suficient, però si no, estem a la vostra disposició
amb aquest telèfon de connexió i amb aquest correu electrònic i us podem consultar el que faci falta. Mira, ara l'Anna Castan ve que fa... Ai, no la veig ara la pregunta. Un segon. Anna Castan, la pregunta és com si seria... De vegades ens comenten... Estic llegint la pregunta de l'Anna Castan. Una pregunta. L'escola i els CDIAPs de vegades ens comenten nens que han detectat ells. Això pot ser... Els hi arribarà? El que detecta activa, si vol dir les coses. Sí. Suposo que el CDIAP poden seguir la mateixa via, però també ens poden consultar i poden derivar. Tothom podem actuar de la mateixa manera. Qui detecta, comunica, si fa falta i a dubtes es pot consultar al telèfon d'infància i plantejar la situació, el dubte, i ells els poden orientar. Però si teniu dubtes, també qualsevol persona es poden adreçar a nosaltres. De fet, s'adrecen a nosaltres directament des de les escoles i des dels CDIAPs. Blanca, també des d'Educació. Rebem consultes. Els criteris són els mateixos que us hem remarcat. El diferenciar si és agut, si és crònic, si és de menys de 72 hores, si està protegit o no. I si no, vull dir, poden adreçar-se a nosaltres per correu. A vegades, simplement, doncs, és per aclarir dubtes i, si no, llavors ja fem la programació i l'acolliment de la família. Que no tindré l'activa. Penseu en un cap de cada signa. L'important és que s'ha d'activar quan fa falta i que tots plegats hem d'intentar treballar en la prevenció. El que hem comentat abans, vull dir, seria bo que poguéssim incorporar eines de prevenció adreçades a l'abús sexual, no? Amb una educació psicoemocional adequada, adaptada a les edats. Això ho podríem parlar, de com fer arribar aquests ítems per fer prevenció a nivell del programa del Nen Sa. No? L'interessant seria això, intensificar la prevenció perquè ens arribessin els menys casos possibles. Però si són, com més aviat els puguem detectar i els puguem ajudar, millor. Alguna cosa més? Molt bé. Pues moltíssimes gràcies a vosaltres. Bueno, pues estem encantats de que ho sigui i de poder estar a la vostra disposició i seguir fent xarxa i activant les eines preventives que puguem. Pues moltes gràcies. Molt bé, pues ho deixem aquí. Una abraçada a tots i moltes gràcies per la vostra atenció. Vale? Vale.